Us proposem un viatge per Croàcia i Eslovènia, començant per la ciutat de Zagreb, la capital de Croàcia. Té 790.000 habitants, es parla el croat i fan servir la kuna com a moneda nacional. Si encara des dels antics mapes d'Europa, més val que els actualitzis. Des dels 90 que Iugoslàvia ja no existeix i Croàcia és un estat independent. Per arribar-hi la millor opció és l'avió, on des de Barcelona diverses companyies ofereixen vols directes i a preus molt ajustats. Un cop passada la guerra dels Balcans, Croàcia s'ha convertit en un país encantador, acollidor i europeu. Abans de trepitjar Zagreb, però, parlem dels seus orígens. Dues poblacions molt properes, Gradec i Kaptol, es portaven a matar. Kaptol era governat per l'Església, mentre que Gradec era un paraís fiscal. Durant molts anys, els dos pobles estaven enfrontats, fins que, amb el pas del temps, van caure a l'oblit per la resta, i aleshores, per fer ressorgir la seva importància, es van fusionar i va néixer Zagreb, la ciutat més gran de Croàcia. La plaça de Josip Jelačića és el punt de partida i principal nus de comunicacions de Zagreb, per aquí paren els trams que recorren tota la ciutat. Al centre s'hi troba l'estàtua d'aquest heroi nacional que va lluitar contra l'imperi austrohúngar per aconseguir més autogovern per Croàcia. En aquesta plaça s'instal·la un dels mercats de productes agrícoles i de proximitats que la converteixen en l'eix de vida de la capital i el nostre punt de partida. Després de poder comprar productes artesanals i típics d'aquesta cultura, ens podem fer una idea de la importància que encara té el sector primari per la societat, que va viure la guerra dels Balcans fa tan sols 2 dècades. En un carrer per sobre de la plaça podrem contemplar la catedral de Zagreb, d'estil gòtic. És l'edifici més representatiu i conegut de la ciutat i les seves agulles de 105 metres d'alçada es poden veure pràcticament des de qualsevol punt de la ciutat. La catedral és fruit d'un seguit d'ampliacions i reconstruccions d'una petita església romànica del 1093 i que fins 800 anys més tard no va ser acabada. Aquesta demora és deguda a diversos conflictes que ha viscut el país. Quan anaven a iniciar-se els treballs de construcció del campanar, els turcs s'apropaven a Zagreb, fent obligar els constructors a deixar la catedral per construir les muralles que ajudarien a protegir la ciutat. En el cor de Kaptol és on es troba el pintoresc mercat de fruites i verdures de Dolac, que s'ha convertit en el més gran i visitat de la ciutat. En un dia assolellat, com en el d'avui, veureu la fruita en el seu major esplendor, però no només trobareu la millor fruita i verdura, sinó també parades de records, de plantes naturals, per cuinar o decorar, o d'altres objectes sempre artesanals. Pujant per algun dels carrerons, s'arriba a la porta de pedra que és l'última porta de la ciutat medieval de Gradec que es conserva. Es diu que en un incendi es va destruir la porta de fusta i l'única cosa que va quedar intacta va ser un quadre de la Verge i Jesús. I des d'aleshores, aquest punt s'ha convertit en un punt de culte pels habitants de la ciutat que venen aquí per fer promeses i demanar-li favors a la Verge. Una mica més amunt trobem el Zet, el funicular que fa el trajecte més curt del món i que per pujar-hi cal pagar un preu també reduït, però que cal gastar si no és que vulguis pujar als 66 metres d'escala que separen una banda de l'altra. I també per poder pujar en el tramvia més antic de la ciutat i un dels més antics del món, ja que es va posar en marxa el 1890 quan aleshores funcionava amb la força del vapor. El recorregut d'aquesta màquina històrica blava és de tan sols 55 segons, que es podria igualar al que triga un ascensor a pujar un edifici, però quan arribareu a dalt contemplareu una espectacular imatge de tota la ciutat. Ja a la part alta, a l'ara barri de Gradec, trobareu la Torre Kula, que era la torre principal de la ciutat i que formava part del seu sistema de defensa. Va ser construïda al segle XIII i el seu nom ve donat per la seva campana, coneguda com la campana dels lladres, que sonava cada nit quan es tancaven les portes d'accés a la ciutat i ningú podria travessar la muralla. Als seus peus hi ha Santa Caterina, l'església barroca més vella de Zagreb. Va ser construïda pels jesuïtes al 1632 i renovada al 1880 després del terratrèmol que va destruir gran part de la ciutat. I al costat, l'església de Sant Marc, que destaca sobretot per la seva teulada de teules envernissades de colors. A l'esquerra hi ha l'escut de Dalmàcia, Croàcia i Eslavònia i a la dreta el de Zagreb. En aquesta mateixa plaça es troben també altres edificis oficials importants, com per exemple el Parlament o el Palau del Ban, que és on antigament vivien els virreis de Croàcia.
Si per alguna cosa destaca la ciutat és pels grans espais verds que presenta, i no és que en tingui masses, però per la forma com es troben situats, en forma de lletra U, fa que tot el centre es vegi envoltat d'aquests clàssics jardins ideals per fer un tomb, desconnectar de la vida agitada i el soroll i passar una estona relaxada entre fonts i arbres. A dins d'aquests jardins s'hi troben meravelles com el Pavelló d'Art, que és la sala d'exposicions més antiga de tota la regió balcànica i únic edifici que va ser construït d'inici amb aquest únic propòsit. I si a un extrem de la U hi ha el Pavelló d'Art, a l'altre també es parla de cultura, amb el Teatre de l'Òpera, molt semblant a altres edificis d'òperes, ja que va ser construït per l'empresa de Fellner i Helmer, encarregada de construir teatres de renom per tota Europa i especialment a Viena. I ara anirem a veure una de les joies de Croàcia, el Parc Nacional de Plivice. Es troba a la regió de Lika i configura un espai de 16 llacs units a través de 92 cascades i salts d'aigua. Per cert, és el parc natural més gran del país. És conegut com el Parc dels Llacs i si trepitgeu aquest país és obligat de visitar. No us defraudarà pas. Aneu-hi a qualsevol època de l'any amb neu, colors verds o ataronjats. Sempre és un paisatge preciós. Aquesta meravella s'ha format degut a l'erosió, que al llarg dels segles ha anat configurant el terreny per crear aquestes valls. De fet, és un paraís pels científics, ja que avui en dia la seva composició geològica segueix canviant. Poseu-vos les bambes i rebaixeu panxa. Us aconsellem fer un recorregut calmat de 8 quilòmetres per aquest gran parc, on els camins i les passarel·les us aniran indicant cap a on anar. La norma és simple, no sortir mai dels camins. És un parc on hi ha animals en llibertat, ossos, llops, o sigui, molt salvatge, com el parc de Yellowstone, però a Croàcia. Els llacs estan alimentats pel cabal del riu Blanc i el riu Negre, però també per manantials subterranis. La pedra en aquesta zona és tan porosa que en alguns llocs l'aigua desapareix sota terra per aparèixer més endavant. La transformació del paisatge en aquest parc li atorga un aire màgic. No només canvia la forma dels llacs o el color dels arbres, sinó també el color de les aigües, que s'alteren en funció de la quantitat de sediments minerals, algues i l'angle del sol. Deleiteu-vos amb aquest regal de la natura. I ara fem un salt fins a l'interior d'Eslovènia per visitar les coves de Postonja. La Postonja Jama és un conjunt de galeries subterrànies de més de 20 quilòmetres de llargària amb més de 2 milions d'anys d'antiguitat. Aquesta cova, habilitada per ser visitada, està il·luminada i permet veure milers d'estalagmites i estalactites formades gota a gota a través de milers d'anys. Es troba a la regió d'Inner Carniola. Cal fer reserva i comprar entrades per poder-la visitar. La ruta comença sobre un trenet que ens endinsarà 3 quilòmetres a l'interior de la muntanya. En el seu divertit i fascinant trajecte d'uns 10 minuts ens farem una petita idea del que trobarem a l'interior. A mesura que us endinseu, notareu que la temperatura canvia radicalment, passant als 12 graus estàndards de l'interior. Si les visiteu a l'estiu, us recomanem portar una jaqueta.
Un cop ens trobem 3 quilòmetres cova endins, farem un recorregut de menys de 2 quilòmetres a peu d'una hora de durada més o menys que ens permetrà conèixer les grutes i diverses sales que té la cova. No patiu, hi ha baranes en tot el recorregut, però porteu calçat que no rellisqui. Del sostre cau l'aigua que llisca per les estalactites i pot fer que el terra de roca patini. La cova és rica en formacions rocoses, si bé destaca per les seves grandioses dimensions, tan grans que encara hi ha parts de la cova que no s'han explorat. Molt a prop, a 10 quilòmetres, podeu fer una visita express al castell de Pretllama, o el Pretllama Grat, construït a la boca d'una altra cova just davant d'un precipici de 123 metres. Sembla impossible que una construcció tan gran pugui aguantar-se en una paret vertical, oi? Doncs hi és des del segle XVI i va ser inexpugnable durant moltes dècades. Diu la llegenda que va ser la llar d'un heroi i bandoler eslové, alguna cosa semblant com el Robin Hood. Deixem la natura per una estona i tornem a la ciutat, a Ljubljana, la capital d'Eslovènia. Aquesta petita ciutat, de 270.000 habitants, és com una petita ciutat de conte enmig de les muntanyes. A Eslovènia es parla eslové i ja fa servir l'euro com a moneda corrent. L'origen del seu nom és desconegut, uns diuen que ve del mot luba, que en eslové significa estimada, altres que prové de Alubiana, en referència a una inundació. En tot cas, nosaltres la visitarem. I quina és la millor manera de conèixer-la? Doncs pujant al seu punt més alt, al castell de la ciutat. Per arribar al cim podeu pujar al funicular que el connecta amb la part baixa de la ciutat. El tiquet d'accés també us permetrà accedir a l'interior del castell. Una altra opció, pels més estalviadors, és pujar a la muntanya a peu, però el castell es troba a 70 metres sobre la ciutat. El funicular recorre una distància de 120 metres i té capacitat per transportar fins a 500 persones cada hora. El seu disseny, modern, construït el 2006, permet tenir unes vistes perfectes de la ciutat a mida que anem pujant. Des de la torre del castell es pot disfrutar d'una preciosa vista de la ciutat. A l'interior del castell es poden visitar diverses exposicions d'història d'Eslovènia i diverses estances medievals, com la capella, contemplar els vitralls, els frescos als sostres i elements originals, les masmorres o la cambra de tortura. A l'exterior encara es conserven els canons que servien com a defensa de la ciutat. Deixant les alçades, ens plantem als peus de la ciutat, una ciutat que viu al voltant del seu riu, on les ribes estan plenes de restaurants i locals d'oci. Podeu fer una passejada en una de les companyies de creuers que hi ha, destinats al turisme, o bé recórrer el riu per la seva vora. De fet, un terratrèmol el 1895 va destruir tot el centre històric i la reconstrucció es va fer pensant en que la ciutat girés al voltant del riu. Al llarg del riu trobarem diversos elements importants. Aquest és el pont triple, que, com el nom indica, són 3 ponts en un. Construït el 1842, el pont central s'usava pel trànsit i els dels costats pels vianants. Aquest pont connecta la zona de l'Ajuntament amb l'església franciscana, de colors roses i d'estil barroc. Data de l'any 1669 i no trobareu cap façana que se li assembli en tota la ciutat. Si us perdeu pels carrerons de la ciutat, no patiu. El riu us servirà de guia en tot moment. I si el continueu seguint, arribareu fins a la catedral de la ciutat. De fet, fins al segle XVIII era una església catòlica i que va ser substituïda per aquest edifici d'estil barroc. Destaca sobretot la seva cúpula de color verd, que corona la catedral i la fa visible des de molts punts de la ciutat. A l'exterior no poden faltar les imatges de sants i altres elements típicament cristians, com els frescos d'escenes bíbliques. I finalment, la imatge principal de la ciutat, el pont del drac, que és el símbol de Ljubljana. Diu la llegenda que Jason, heroi de mitologia grega, fugia del rei Aites després d'haver-li robat la pell d'or d'un xai. Jason i els argonautes van arribar fins a Ljubljana navegant pel riu i allà, en un pantà, va tenir que matar un drac, després d'una lluita sagnant. És un pont de pedra defensat per 4 dracs de bronze, un per cada cantonada. Per complementar la visita, a només 40 minuts de la capital, trobem el llac Bled, el llac més famós d'Eslovènia i possiblement un dels més bonics de tota Europa. El llac d'aigua glacial té una illa amb una església enmig i les aigües són d'un color verdós intens. També hi destaca un castell a la vora d'un penya-segat, les muntanyes alpines a fons i boscos frondosos al seu voltant. Tot plegat fa que la zona sigui preciosa i digna de passar-hi tot un dia.
Tot i que és car, us recomanem fer una passejada amb alguna de les gòndoles de fusta a rems i tracció manual que connecten els voltants del llac amb l'illa que hi ha al mig. Després de navegar una estona pel llac, arribem a la petita illa, que té una església coronant la part més alta. És l'església de l'Assumpció de la Verge Maria i, sobretot, hi destaca el seu campanar. Porteu la càmera amb prou bateria. Des d'aquí es poden fer fotografies precioses.